En tan sols una setmana es reben entre 300 i 400 noves propostes musicals al Departament Artístic de la Discogràfica Independent Blanco i Negro. D'aquestes només se n'acaben triant les millors, menys d'un 5%, que són les que la discogràfica promociona a nivell local i internacional. A Barcelona, per exemple, les que funcionen actualment són les de ritmes llatins. Sobretot creativitat, és si tenen un instrument nou, diferent, on la melodia vocal o la lletra que tingui algun enganxe. O sigui, si té alguna cosa que, que, que crida l'atenció o que desprèn algun sentiment, és el que dius, ostres, és diferent. És la cançó que et pares, després d'escoltar i dius, ostres, aquesta té alguna cosa diferent. Tot i que la situació de les discogràfiques independents és bona, asseguren que cal millorar-la. De fet, des del Festival Primavera Sound s'ha creat un congrés específic per debatre aquesta qüestió entre els professionals del sector. És un element afegit eh, i molt interessant per eh, intercomunicar amb els altres eh, companys de feina i també per abordar els problemes que tenim les companyies independents i veure si podem trobar eh, fórmula per millorar, per millorar la qualitat i, i tindre pues, millor cobertura, perquè hi ha molt de temes a, a discutir. Des de l'IVA, passant per la regulació d'internet, des d'una de una llei de música, reconeixement de la feina dels creadors. I és que el Primavera Sound, més enllà de ser un gran aparador de grups de música a nivell internacional, Nacional aposta per contribuir al desenvolupament empresarial de la indústria de la música. La programació de la segona edició del concurs internacional d'idees i negoci i fòrum d'inversió és un altre exemple d'això. Una de les empreses finalistes d'aquest concurs és la plataforma barcelonina Playmos, que ha desenvolupat una eina molt útil que permet ordenar i classificar en llistes de reproducció diferents enllaços de YouTube, Vimeo i SoundCloud.